Ell va haver de marxar del dia a dia nostre, no? I llavors ens va partir per la meitat. Que no pudiese estar entre nosotros pues era difícil. Fue duro, fue muy duro. Pica el corna, com de cap i vol. L'equip ara mateix, doncs, deprimit sobre la gespa. Trobaves a faltar aquella persona a la banda que et donava la confiança per ser el que érem. Si hubiésemos podido, hubiésemos cancelado todos los partidos. Però va ser una etapa duríssima pel vestidor. Jo sóc el segon entrenador i no vull deixar de ser el segon entrenador. Tot el tractament que estava sotmès, doncs, era dur. Però va estar sempre, a la distància, però va estar sempre. Buenos días desde Nueva York. Jo no recordo un partit d'aquella temporada on no volíem guanyar pel títol. Lo que más nos importaba era que él se recuperara y pudiera estar pronto otra vez con nosotros. I ho va donar tot pel club i ser del Barça era el que més feliç li feia. Puntos más cerca. No sabía estar sense futbol, era la seva vida. Era la seva passió i amb això vas fins al final. Tuve mucha conversación, pero siempre hablábamos de fútbol, pero la más especial fue la última, pues fue como una despedida también. Crec que la Lliga dels 100 punts quedarà sempre com l'obra mestra del Tito. És la imatge esa de que eso pasó con Tito.